L'Helena Saura és infermera i formada en Ayurveda des de l'any 2002. S'ha format a dues universitats de l'Índia i s'ha format sobre panchakarma i fitoteràpia. Actualment és directora del màster en teràpia ayurvèdica i que s'imparteix al campus docent de Sant Joan de Déu. Sí? No sé si em deixo alguna cosa, Helena. No, ja està. Res més. Volia abans de començar, volia explicar-vos també una altra cosa, no? Jo quan vaig començar a estudiar teràpies naturals, sóc infermera, treballava en aquella època intensius i lògicament a mi tot això em semblava una mica cosa de bruixes. No me les creia i vaig començar a estudiar teràpies precisament perquè no me les creia. Llavors vaig provar moltes coses fins que em vaig topar amb l'Ayurveda i em va agradar molt perquè em donava moltes respostes. Sempre necessito el per què i l'Ayurveda em donava aquesta resposta. No? Llavors us demano el mateix, no em creieu. Res del que us expliqui, no em creieu absolutament res. Proveu, experimenteu, indagueu, entreu. I una cosa que he après a Índia i que em sembla preciosa és que cada cop que rebem un ensenyament hem d'anar amb la tassa buida. Hem d'anar a aprendre com el nen petit que va el primer dia a l'escola i que no sap res i que ha de començar a aprendre de nou. Llavors us demano això perquè realment per mi ha estat la millor manera d'aprendre i us parlo de tot el que us parlo, no us parlaré de res que jo no hagi provat a mi mateixa i no us parlaré de res que no hagi experimentat. Llavors us demano el mateix. Vosaltres, allà a cadascú que se senti lliure i que se senti còmode de fer allò que consideri, però proveu, res més. No us demano que creieu amb la meva paraula. Començarem una mica una presentació perquè avui anem a parlar de Ayurveda i per mi la Ayurveda és molt important, no és, és un sistema mèdic de salut complet i per això sí que parlem de dieta de purificació, però mentre estava preparant la presentació he pensat que, ostres, que això és prou important com per banalitzar-ho. I us donaré alguns tips, algunes recomanacions per mantenir-vos purificats. Però les dietes de purificació a Ayurveda les individualitzem. Llavors, us donaré alguns consells per fer i per mantenir-nos sants, perquè avui en dia sí que és cert que tenim tanta informació que realment arriba un punt en el que no sabem què és cert, què no, què va bé, què no va bé. No? Surten els batuts aquests que diuen que són detox i totes aquestes coses estan detox i fins i tot ara avui en dia pots fer dejunis a través d'una aplicació, no? Que a mi tot això em sembla com una barbaritat, no? Perquè la Ayurveda per mi té una base científica basada des de la filosofia de la Ayurveda i que per mi és una ciència molt, molt, molt clara, molt pragmàtic, no? La Ayurveda és el sistema mèdic més antic que tenim reconegut per l'OMS, té aproximadament uns 5.000 anys, i la traducció de la Ayurveda són dues paraules sànscrites, Ayur vol dir vida i Veda vol dir ciència o coneixement. Però per la meva experiència és moltíssim més. És un art, és una ciència, és una filosofia de vida que té unes bases molt sòlides i que són pragmàtiques, que són aplicables, que són coherents, que es poden aplicar a la vida actual. Sovint escolto molta gent que em parla, no, és que s'ha d'adaptar a la situació actual, no necessita cap adaptació. L'única cosa que hem de fer amb l'Ayurveda és aplicar els principis, perquè realment és per mi és molt, té una base molt, molt sòlida. Com a sistema mèdic, i ho suposo perquè potser hi ha algú de vosaltres que té coneixements, però hi haurà molta altra gent que no en té. Té les seves especialitats, no? La medicina interna, que inclou dins de la medicina interna les malalties psicològiques, la cirurgia. La cirurgia és, hi ha un tractat que és el Sushruta Samhita, que és un text molt, molt precís. Fixeu-vos, 5.000 anys enrere, o no sé dir-vos de quina data seria exactament el Charaka, però bastant més antic que el nostre sistema mèdic de salut, parlava que quan una persona té una ferida oberta s'ha de tenir cura perquè poden entrar organismes invisibles a l'ull humà que poden tenir forma cilíndrica en espiral, flagel·lada, i això pot fer que tingui una joara, que tingui febre i pot fer perillar la vida de la persona. Imagineu-vos, no? En aquesta època, sense un microscopi, està definint-te o descrivint-te microorganismes. Fins i tot la cirurgia vigent que es fa servir en l'actualitat
de reconstrucció del nas a través d'un colgajo. Està descrit a la Ayurveda amb tot detall, no? Com s'ha de fer i quin detall ha de tenir i de quina manera s'ha de fer. Hi ha una especialitat que es parla, que és Salakya Tantra, que és tracta les malalties supraclaviculars, llavors inclouria oftalmo, otorrino i neurologia. I els estius, cada vegada que vaig a Índia, hi ha un metge que treballa tot aquest aspecte i realment al·lucino molt amb els resultats de les teràpies i del que es veu. No? Pediatria i obstetrícia. La pediatria, des del punt de vista de l'Ayurveda, comença abans de la concepció, perquè l'òvul i l'espermatozou, abans d'unir-se, estiguin en les millors condicions possibles i aquell fetus, aquell nen, tingui el millor estat de salut possible. No? Toxicologia, psiquiatria, la ciència del rejoveniment, que sí que hi ha una part que és un rejoveniment pur i dur, però hi ha una altra part que es fa servir sempre després de qualsevol tractament. Sempre, en qualsevol tractament, primer es fa una primera fase de purificació, després es fa un tractament de la patologia i després, un cop està tractada la patologia, es fa una teràpia de rasayana perquè els punts febles d'aquell problema de salut deixin de ser-ho i que no hi hagi recidives, que no hi hagi recaigudes, que no hi hagi recurrències. I la dels afrodisíacs, que no només és el seu viagra, sinó que també es tractaria de també parlar dels medicaments que ens tonifiquen, per dir-ho d'alguna manera. Com qualsevol sistema mèdic de salut, té els seus objectius i són els mateixos objectius que tenim en l'actualitat, prevenir la malaltia i tractar les malalties quan es donen. Molt simple. I hi ha uns principis, potser vaig una mica de pressa, però és perquè aquesta primera banda és molt de teoria, és un coneixement molt mínim i molt petit de tot el que hi ha de l'Ayurveda, però us explico només les coses més fonamentals perquè després, quan parlem d'alimentació, pugueu entendre una mica de terminologia. Aquests són dos punts importants. Una és la teoria de causa i efecte i una altra és la setmana de seixa. Causa i efecte vol dir que hi ha una causa certa, real i explicable i que aquesta causa, quan ens trobem amb un efecte, amb una malaltia, ha d'estar present amb l'efecte. Sí? Per tant, quan mirem o quan analitzem una situació patològica i busquem la causa, hem de trobar que hi ha una interrelació entre les dues. Val? No ens val que a mi m'afecta el canvi de temps, perquè si m'afectés el canvi de temps ens afectaria a tots. No? Pot ser un factor desencadenant, però hi ha d'haver una causa subjacent més important que ens pugui produir aquest problema. No? I la de setmana viseixa, que és que el similar augmenta el similar i al mateix temps disminueix l'oposat. Si a aquest got d'aigua li afegeixo aigua freda, estaré per una banda baixant el calor i augmentant el fred. És molt simple. I aquest és un concepte que fem servir per compensar i per tractar moltes situacions patològiques. Val? Quan em trobo en una patologia X, faig servir substàncies que tenen un efecte oposat o unes propietats oposades per poder fer aquest tractament. Anem ara centrant-nos una mica, molt per sobre, quina és la nostra visió de la persona, no? Quina és la definició d'un ésser humà. No? Per nosaltres, un individu és un tot indivisible, cos, ment i ànima. I fins i tot, quan parlem de patologia, no parlem de patologia que sigui física o que sigui psicològica, sinó que parlem d'una patologia amb predominància física o amb predominància mental. De fet, per exemple, síndromes com la febre, es comença explicant i es comença expressant quins són els símptomes psicològics d'aquella persona amb una situació de febre. I s'ajunten, estaran tots plegats. Nosaltres, a Occident, tenim tendència a identificar la vida com el nostre cos físic, però per nosaltres és molt més enllà. No? Parlem d'una part física o burda i parlem d'una part sempre més sutil. I sempre, quan estem parlant, estem variant des d'un punt a des d'un altre. Sempre parlem d'això subtil, això és més gros i sempre estem en aquest punt, no? Amb aquesta comparativitat. A nivell físic, la ment seria molt complexa que ho expliquéssim ara,
A nivell físic, us parlarem ara una mica només dels doshas. Els doshas serien la nostra fisiologia corporal. Els datus són els teixits que formen i componen tots els nostres òrgans i sistemes. I els males són els productes de rebuig, que per nosaltres tenen tanta importància com tota la resta, no? La femta, l'orina, la suor, la llàgrima, la cera de l'orella, tot això són parts de males, són productes metabòlics de rebuig que han de sortir i són importants. Llavors, es contempla tot en el mateix punt. Sí? Si teniu dubtes o preguntes entremig, podeu anar-li enviant a la Blanca i després farem una mica d'impàs, si us sembla bé, intentarem resoldre alguns dubtes. Val? Però no volia extendre molt amb aquesta base de principis perquè crec que el que serà més interessant és la part de menjar. En què es basa? Tenim una part molt important que és la interrelació entre l'individu, que es considera un microcosmos, i la natura, l'univers, que és un macrocosmos, i com ens afecten tots aquests canvis en nosaltres. I també és un punt que estem sempre tenint en compte i tenint molt present, no? De la mateixa manera que si fa fred ens abriguem i si fa calor ens tallem roba, doncs hi ha altres aspectes estacionals que ens afecten d'una manera o una altra i que tenim en compte, i que ens afecten també d'una manera o una altra la nostra salut. De fet, per exemple, a l'Ayurveda es contempla que estacionalment es fan purificacions, no? Per exemple, ara a la primavera tocaria fer la purificació de Kapha, perquè és quan comença a circular. També es té molt en compte la constitució individual de la persona, no? Malgrat tenim tota una sèrie de... una visió molt cosmològica i molt de que tots som un i que formem part d'un mateix univers, sempre es té molt present la individualitat de cada persona. Lògicament, com a sistema de salut, també tenim en compte els factors genètics, els infecciosos, els ambientals i totes aquelles coses que ens causen la patologia. També hi ha un altre punt important, no? Que és la nostra ment, la nostra elecció, la nostra decisió. I també es tracta i es treballa tota aquesta part perquè sovint en el nostre món occidental i a més perquè potser també tenim un bombardeig consumista molt important, considerem que sempre acabem sovint escollint allò que és plaent en lloc d'allò que és beneficiós, no? Si a un nen petit li oferíssim una safata amb diamants i un altre safata amb xocolatines, estic segura que s'agafaria les xocolates, possiblement jo també. I sense pensar que si agaféssim un diamant, potser et podries comprar la xocolateria sencera, no? Però sempre tenim aquest punt d'elecció. I després un altre punt que també crec que per meu punt de vista és molt important, no? I és el que estic veient sovint amb les persones que he tingut ocasió de, potser, de fer alguna recomanació, que la responsabilitat per mantenir-me sana és meva. El que jo faig cada dia és el millor medicament. I aquest sistema de salut el que et dona és eines perquè tu siguis capaç de mantenir-te sa, perquè puguis ser independent, perquè no depenguis de mi per estar sa i per mantenir-te sa. Començo a explicar-vos una mica de la fisiologia, perquè després, quan parlem de menjar, us diré augmenta vata, augmenta pita o augmenta kapha. Llavors, us haig d'explicar això com a mínim perquè pugueu entendre una mica de què funciona i què va. En aquesta cosmovisió, en el que el ser humà és un microcosmos i el cosmos és el cosmos, també ens fonamentem amb aquest paral·lelisme per fer aquesta anàlisi de la nostra fisiologia. De la mateixa manera que a l'univers tenim el moviment dels planetes, el ritme de les estacions, no? la direcció, no? La Terra rota d'una manera, si hagués de canviar de rotació, crec que ens aniria bastant malament. El mateix passa amb la nostra fisiologia, no? Vata és responsable de tot allò que té relació amb el moviment, amb la direcció i amb el ritme. Val? Normalment, quan menjo, el menjar ha d'anar cap aquí, de dalt a baix. No? Si va al revés, malament. El moviment, em refereixo a tots els moviments del nostre organisme, no? La divisió celular, els moviments voluntaris i involuntaris, el sentit de l'orientació, els impulsos, el moviment dels meus pensaments, no? El manteniment, per exemple, del ritme cardíac. Un trastorn del ritme cardíac, per mi, és un trastorn de vata.
Un trastorn de refluxe per mi també és un problema de bata, perquè la direcció hauria de ser cap avall. També és responsable del ritme de la son. També és responsable del ritme menstrual, per exemple. No? La menstruació, sota el nostre punt de vista, hauria de ser completament indolora i no hauria de generar cap sintomatologia. I us dic per experiència que pot ser així. Val? Abans de la Ayurveda jo tenia dolors menstruals, després de la Ayurveda vaig passar a no enterar-me de res, de què significava tenir un cicle menstrual. Sovint aquí a Occident considerem que allò que és freqüent és normal, però per nosaltres no. Per nosaltres no és de normal. També regula l'activitat sensorial, no? I és el més important dels tres doshas perquè és el que és responsable de moure els altres. Per tant, si vates desequilibra, que és fàcil perquè és mòbil, pot desequilibrar tota la resta. Per això és molt important i intentem sempre mantenir aquest equilibri. Us poso i teniu les propietats al mig perquè després, quan parlem d'aliments o quan parlem de l'alimentació, escollim aliments o escollim substàncies, escollim coses que ens ajudin a equilibrar. Si tinc un excés de bata, no m'anirà bé menjar-me una amanida perquè és freda, és seca, és sutil, és aspra, és lleugera. Sí? Si tinc dolor, no m'anirà bé prendre'm una amanida perquè tindrà propietats que són similars a bata i m'augmentarà la sintomatologia. Sí? Per això us les esmento només. En quins períodes predomina o està més evident? Predomina la vellesa. Si us fixeu, malalties de la gent gran, osteoporosi, dolor, dificultat per moure's. No? També predomina al final de la digestió i a l'última part del dia i de la nit, no? Que és quan estàs una mica més lleuger. Al final de l'estiu i al principi de la tardor. Després de tenir una activitat física o de tenir una intensa activitat mental. Quan hi ha una cirurgia, quan hi ha una pèrdua de teixit corporal, quan hi ha un atac d'angoixa, de pànic, de preocupació, d'alegria, d'insomni. Sempre parlo d'excés, eh? Tot això amb excés generaria un desequilibri en vata. Quan hi ha un ús excessiu dels sentits, quan hi ha, per exemple, també, parlem d'un moviment excessiu, però també, per exemple, quan estic asseguda en una posició forçada, per exemple, els mimos de les Rambles, també estarien augmentant vata, perquè encara que siguin quiets, és una quietud forçada i això també generaria desequilibri. Sí? Bé, Blanca, vaig bé? S'entén? Sí, vas molt bé. Hi ha alguna pregunta, Helena? Llavors no sé si vols que deixem, abans de passar les receptes, per exemple. Sí. Vale, doncs continuem i després la guardem. Continuem amb això i la guardem pel final, perquè després parlarem, abans de començar a parlar de receptes, parlarem de les regulacions de l'alimentació i després parlarem de les receptes. Pitta és el responsable de tot allò que implica temperatura, transformació i color. Tot allò del nostre organisme que està relacionat amb aquests aspectes és responsabilitat de Pitta. No? El metabolisme, no només a nivell, la digestió no només a nivell de l'estómac, sinó el metabolisme que es produeix a nivell orgànic, a nivell dels nostres teixits i a nivell de les nostres cèl·lules. També el metabolisme del que veiem, del que pensem, del metabolisme de les nostres emocions. A nivell sutil també és responsable de la intel·ligència, de la comprensió, de la capacitat de raonament, de la capacitat d'entendre absolutament tot. A nivell de l'univers tindríem, lògicament, el Sol, és el nostre gran Pitta, no? Tota la transformació que s'està produint constantment a tot arreu. Les propietats que hi ha són lleugerament oliós, calent, picant, subtil, fluid, penetrant i agut. I predomina durant la digestió, després de menjar un menjar que sigui picant, molt àcid, molt salat. Quan s'està fent un dejuni o quan s'ignora la gana, sovint una de les coses que passa és que hi ha molta gent que, com que vol fer exercici i l'única hora que té lliure és l'hora del dinar, se'n van a dinar, en lloc d'anar-se'n a dinar, se'n van a fer exercici amb gana. Això augmentaria molt Pitta i seria causa de desequilibri. També si estàs exposat al sol o en un clima calent o treballes, per exemple, en un laboratori químic o estàs treballant en un forn o en un espai on doni molta, molta calor. I també quan sents ràbia, quan sents odi,
quan també hi ha una intensa activitat intel·lectual. Fixeu-vos que quan hi ha una intensa activitat intel·lectual o fins i tot quan no es pot dormir a la nit, els dos doshas que s'alteren són vata i pita. Val? La gent que treballa de nit acostuma a tenir alteracions d'aquests dos doshas. Kapha és allò que ens dona forma, estructura, que ens dona cohesió, que és el que permet que tots els nostres òrgans estiguin units. Val? Ens dona lubricació, el tindríem a les articulacions, el tindríem al pericardi, a la pleura, és tot allò que ens dona protecció i que ens dona i que ens permet unitat. Però a nivell subtil el que seria per exemple, la nostra memòria, no? Perquè, de fet, fins i tot, l'he posada perquè em sembla molt maco, no? Que ens dona fins i tot la possibilitat de mantenir aquesta cohesió de l'experiència prèvia amb l'anterior, amb la següent, no? És aquest punt de cohesió. És el més gruixut de tots tres i és oliós, suau, fred, passat, estable, estàtic, enganxós, és passat. Quan el sentim? El sentim immediatament després de dinar. Us acabo d'alliberar. Ara, si després de dinar teniu son o si de 6 a 10 del matí veieu que no us podeu aixecar, no és culpa vostra, és Kapha, és l'hora que predomina i no hi ha res a fer. I quan mengem molt, quan mengem molta quantitat, quan mengem un menjar molt pesat, quan mengem postres, val? Quan mengem postres després de menjar ens sentirem també molt més pesats. Després de prendre molta aigua, quan tenim un estil de vida sedentari o fins i tot quan una persona està molt aferrada als materials, això, tot això també augmenta Kapha. Us comentava ara allò de la predominància dels doshas, tenen una predominància i una localització predominant en el cos, estan a tot arreu, però tenen una predominància en algunes hores del dia i en algunes hores de la vida, de la nit, de tot. Fixeu-vos que us he comentat que Kapha predomina de 6 a 10 del matí. Aquesta, precisament, acostuma a ser la nostra hora d'esmorzar amb aquesta franja horària. Kapha us he dit que era pesat, dens, cohesiu, no? Ens dona molta pesadesa. Si en aquest període de temps prenem un esmorzar dolç, pesat, cohesiu, augmentem Kapha. L'esmorzar, per mantenir-nos sants, hauria de ser un esmorzar lleuger. Hauria de ser un esmorzar en el que no predominés el dolç. No hauria de ser el mateix esmorzar sempre, perquè de la mateixa manera que no, a no ser que siguis d'Astúries, dubto que la gent mengi fabada a l'estiu. No? Doncs per aquest mateix motiu, l'estiu hauríem de prendre unes coses per menjar i uns esmorzars diferents dels que prenem durant la resta de l'any. Però sembla que així és com anem amb l'electroencefalograma pla, no pensem, i cada dia prenem el mateix. I no, l'esmorzar ha d'anar canviant també. Les hores fortes de pita, que és quan pita està més intens, haurien de ser l'hora en la que prenguéssim el dinar. No a les 10, perquè les 10 és just una hora que comença a activar-se pita, no vol dir que estigui en el seu màxim esplendor, però fixeu-vos que sovint, independentment de la que hagis fet al matí per esmorzar, cap allà a les 11 comença a apretar la gana. A les 12, sobretot si ets de constitució pita, tens una gana que et peles, 12-1, i o menges o mossegues. Depèn de la constitució també de la persona, no? Però normalment aquella hora seria l'hora ideal de dinar. En canvi, aquí comencem a dinar a les 2 o a les 3, quan ja predomina vata. Hauríem de començar a dinar a la 1, 1:30, 2, com a molt tard. L'hora de sopar, fixeu-vos que aquí no soparem entre les 10 i les 2 de la nit. I ara veureu el motiu per què. Perquè el nostre ritme circadià no es correspon. Aquí es correspon amb el ritme solar. L'hora de sopar hauria d'estar propera a l'horari en el que se'n va el sol. Aquest seria l'horari ideal de sopar. I ara veureu per què. Això no és nostre, això és del Premi Nobel del 2017 que es va donar de medicina als descobridors del rellotge biològic. Fixeu-vos que maco, no? Fixeu-vos a les... de 6 a 10 és nosaltres quan comencem a obrir el dia, és l'horari Kapha, quan encara estem passats i quan encara estem començant. Aquí tenim la màxima
intensitat de sol. Aquí hauria de ser, a partir d'aquesta, amb aquesta franja, hauria de ser quan hauríem de prendre el nostre dinar. I fixeu-vos que 22:30, què posa aquí? Detenció de los movimientos intestinales. Quantes vegades hem a sopar? A les 9 o a les 10:30? Si aquí s'atura el nostre budell i el nostre funcionament del cos, què passarà amb el que mengem després, no? Aquí hauria de ser, amb aquesta zona propera a l'horari que marxa el sol, quan prenguéssim el nostre sopar. I així, d'aquesta manera, de cara a la nit, estaríem més preparats. Som l'únic animal de tota la natura que no dorm quan té son i que menja quan no té gana. Potser ens ho hauríem de fer mirar. No? No ho sé. I ara, si us sembla, deixem un momentet de... Si hi ha preguntes, abans de començar a parlar dels conceptes d'alimentació. Sí, d'acord, Helena. Teníem una pregunta. Digues. És d'una noia que es diu Mercè Milán i ella pregunta que un insomni d'alerta podria estar desencadenat pel vata o seria la conseqüència d'un desequilibri dels altres doshas? Hauríem d'esbrinar i fer una història clínica sencera per poder esbrinar-ho. D'entrada, si ho mirem aïlladament, és un trastorn de vata, però hem de mirar qui l'ha desencadenat, val? Perquè normalment això no és uno más uno. Acostumen a haver-hi altres factors que incideixen. Val? Pots tenir un problema de vata i un problema de pita, o un problema de vata i un problema de cafa al mateix temps. Llavors hauríem d'esbrinar quina és la causa abans de dir-te si sí o si no. Si mirem i analitzem només l'insomni és un trastorn de vata, però hem d'esbrinar quina és la causa per la qual s'ha desequilibrat vata. Sí? No sé si responc a la teva pregunta. O encara t'ho he complicat més? Ella diu si es corregiria amb l'alimentació o amb altres tècniques ayurvèdiques. Hi ha moltes coses. Des del punt de vista de l'ayurveda tenim moltes coses i moltes teràpies per fer servir. En ayurveda tant podem fer servir, farem servir segur la dieta i l'alimentació. Es fa una anàlisi de quina és la rutina diària per esbrinar i veure quin és, on està el problema també amb aquesta rutina diària que desenvolupem cada dia. Hi ha ioga, hi ha meditació, hi ha pranayama, hi ha alimentació. L'alimentació també té un efecte sobre la nostra ment. Val? Hi ha moltíssimes coses. Les persones que treballen en torn de nit, els horaris ideals per dinar, sopar, en principi haurien de mantenir el seu ritme. Una persona que treballa de nit es considera que hauria de recuperar la meitat de les hores de son que ha perdut. Per exemple, si jo acostumo a dormir 8 hores, l'endemà al matí hauria de recuperar 4 hores, perquè dormir de dia augmenta cafa. I dormir una hora equivaldria a 2 hores de l'altre, 2 hores de dormir de nit, aproximadament. Lògicament no és la mateixa qualitat i no és igual de reparadora, però és així. L'hora de dinar s'hauria de respectar, sobretot, la part més important, quan tens gana. Que normalment no respectem el ritme de la gana. Mengem quan sigui. S'hauria de respectar el ritme i l'horari. Si te'n vas a dormir, no ho sé, a les 9, 10, 11, 12, 1, 1:30 o així podries dinar. L'hora de sopar també hauria de ser una mica la mateixa. I de nit, sí que és cert que arriba una hora en la que tens gana, aquella hora, doncs s'ha de tenir molt en compte, has de prendre el guia de formar part de la teva dieta, els fruits secs, les panses, també han de formar part de la teva dieta. He preparat una, dins de les receptes he posat una, que és una crema de verdures, que precisament l'he preparat perquè sé que les infermeres tenim uns horaris horribles i sovint no podem menjar a l'hora que tenim gana. Però això és una cosa que et pots portar en un termo i com que beure sí que podem beure, doncs seria també una solució. I us la presentaré ara més endavant, si us sembla. Sí? Alguna cosa més? Bueno, mira, la persona que t'ha preguntat, no, diu que si passes consulta, que t'hauria de demanar hora. Sí, passo consulta, però no, si un cas... Ho fem al final i per privat. Al final i per privat, sí. Vale.
Vale? I tenim moltes preguntes, no sé, les deixem per després o vols continuar, Elena? Sí, continuem continuem perquè no és tan... La gana real és quan la gana no té nom i cognom. Normalment, aquest senyor, per exemple, estarà menjant sense tenir ni gana. Si tens gana, tens gana de menjar. Però si és un brownie de xocolata, és gana mental. Normalment, la gana mental, si t'esperes una mica, marxa. La gana física no se'n va. La pregunta de la Constitució en parlem després, perquè és més complexa. Se va tan excés, si fas un augment de CAFA, estaries compensant? Sí, però depèn, no sempre igual. Normes dietètiques. Tenim tota una sèrie de normes dietètiques molt importants. De fet, una de les coses que recomana la Ayurveda és que no prenguis ni una sola gota d'aigua si estàs en una companyia que no t'és agradable, perquè l'aigua que prenguis et generarà toxines i serà dolenta, o sigui que la vostra salut. Segueixo. Primer, ja ho hem comentat, no? L'estat adequat de l'agni. No? Hem de tenir un bon agni. Si no tens un bon agni, ja pots estar prenent les vitamines que vulguis, el menjar més sa, ecològic, biològic, de primera, de proximitat, que no et servirà absolutament per res. Per tant, primer sempre hem de tenir un bon agni. I el menjar ha d'estar adequat a l'estació de l'any, no? El que comentàvem abans del gelat i la fabada. Hem de tenir en compte també l'entorn i origen dels aliments, que sigui de proximitat. Sí que és cert que ara em sentireu parlar de gingibre, de cúrcuma i de tota una sèrie d'espècies que em direu, oh, això no és d'aquí, no, no és d'aquí, però és un medicament. De la mateixa manera que Amèrica es va descobrir perquè volien agafar una drecera per anar a Índia i portar espècies, doncs seguim enganxats i adherits amb elles perquè tenen molt bones propietats i les fem servir d'una manera terapèutica. Què més? La quantitat de menjar. La quantitat de menjar hauria de ser aquesta, val? Un àngeli, que serien les dues mans juntes. I habitualment mengem més o menys fins que tenim fins aquí l'esòfag, i llavors, com que estem aquí amb el menjar fins a l'esòfag i ja comencem a estar en un estat d'un Glasgow 4, un estat una mica així de consciència, amb un nivell de consciència més baix, és quan prenem el cafè, no? Que el cafè ja t'arriba o et surt per aquí. La quantitat de menjar no ens hauríem de tipar del tot. De fet, si us fixeu i si pareu una mica d'atenció, quan mengem, arriba un moment en el que es produeix un eructe que surt de forma natural. Aquest és el punt en el que hauríem d'aturar. Val? Perquè aquí el nostre estómac ja t'està dient, ja estic tip. I a partir d'aquí ja està. Què més? El tipus de menjar. El menjar ha de nodrir el cos, la ment i els sentits. Val? Fer una dieta d'aquestes sosa, que no té gust de res, per nosaltres és una inutilitat enorme, perquè no et nodreix. O sigui, has de tenir totes les textures, has de tenir el cruixent, has de tenir una cosa de més dura, una més tova. Què ens passa a l'actualitat? Que tota la nostra alimentació, sovint hi ha molta cosa que són productes refinats. I està tot tan refinat que hem perdut fins i tot la fibra, no? Llavors acabem necessitant menjar coses cruixents i acabem picant de coses excessivament cruixents, que no són les més adequades. La combinació d'aliments. Tenim un llistat enorme d'aliments que són incompatibles. Per exemple, combinar un iogurt amb una fruita àcida és molt mala combinació. Al meu profe se li van posar uns plats uns ulls com a plats la primera vegada que va veure que aquí la gent menjava carn amb patates o que menjàvem truita amb patates. Deia, són incompatibles. Dic, doncs és l'esport nacional. Però són dues combinacions que no són compatibles. Són aliments que no es consideren compatibles des del punt de la llibre. Hi ha moltes més, eh? Els sabors. Els sabors, un menjar també, el que us comentava, no? Ha de tenir tots els gustos, tots els sabors. Ara veurem quins són i veurem quin efecte tenen sobre les nostres duixes. I el com i quan menjar, ja ho hem vist, no? L'horari ja l'hem comentat. I quan mengem, hem de menjar en plena atenció. Val? Hem d'estar pel menjar, no pel mòbil, per la càmera o per la tele o per tal, sinó que és un...
estem menjant una cosa que ve de la natura, és sagrada, ve de l'univers, és meravellós, no? I nosaltres també som meravellosos, no? Llavors anem a gaudir-ho, anem a gaudir d'aquell menjar i que realment ens sigui nutritiu, no? Arriba un punt que moltes vegades la gent menja i no se'n recorda ni de què ha menjat, perquè ni ha prestat atenció, no? I allò s'ha de gaudir. De fet, a Índia es menja molt amb la mà, perquè el sentit, comença amb el sentit del tacte, no? Comencem amb tots els sentits. Els sabors tenen un efecte sobre les doshas, val? Lògicament, quan anem a menjar, us he dit que els hem de tenir tots, però lògicament adaptarem la proporció en funció de la situació i en funció de la persona, val? Hi haurà més predominància d'un o d'uns altres, però estaran tots els gustos. Definim 6 gustos: el dolç, l'àcid, el salat, amar, picant i astringent. I ara em preguntareu, quin és l'astringent? L'astringent és, si us heu menjat mai un plat en verd que no estigui madur, aquell és el gust astringent. O abans els plàtans tenien com una llavoreta a la part de... Quan els obries tenien com una llavoreta, aquella llavoreta és astringent. O quan prens un te o una infusió, després de prendre la infusió, la boca et queda seca. Doncs aquell gust és el gust astringent. Llavors, uns augmenten vata, uns augmenten pita, uns augmenten kapha. És senzillament, si us fixeu a més fins i tot, quan tenim un excés de kapha, no, tenim una tendència a cercar aquests gustos, no? A la marca, al picant, astringent. Tens com aquell deliri d'agafar algunes substàncies o una altra en funció de vegades del desequilibri que tens. O sigui que més o menys està. Una de les coses també que és molt important és no menjar fins que no hagis paït el menjar anterior. I també dona molta importància tenir una bona digestió. Què és una bona digestió? Ens pregunten sempre, no? Doncs tenir una gana adequada de 6 hores després de l'última ingesta. De vegades, fins i tot, hi ha persones que tenen una capacitat de paït molt bona, doncs potser les 4 hores ja tenen gana. Perfecte. Has de tenir una sensació de gust net a la boca. Gust net a la boca vol dir que encara que hagis menjat, no tinguis sensació de tenir la boca bruta. Has de tenir sensació de lleugeresa al cos, als sentits, excreció adequada, i fins i tot quan acabes de fer la digestió, també surt un petit eructe. El que passa és que sovint no ens n'adonem, i aquest eructe ha de ser net. Tenim una bona complexió de la pell, força, vigor, i a llarg termini tenim immunitat. No? Alguna pregunta fins ara? O comencem a parlar d'algunes espècies? Sí? Segueixo? No et sento, Blanca. Tens el micro apagat. Perdó. Sí, ara, un parell de preguntes. Vale. Pregunten què és Agni? Ai, perdoneu. Agni és metabolisme, és la capacitat de pair. Vale. I com s'aconsegueix un bon Agni? Ara fem servir espècies. Avui estem amb això. Vale. Perquè una de les coses Gràcies. Més importants per purificar-nos és no contaminar-nos. I per això el que hem de fer és tenir sempre un bon Agni i no fer un menjar que ens pugui sobrecarregar, no? Em cridava molt l'atenció veure sovint el meu profe que ell menja i quan està, ja està, ja està. I no menja més, no? I nosaltres estem com que hi ha de postres, no? I no, ja estic bé, ja no tinc necessitat de més, no? Perquè sí que és cert que quan tens una bona nutrició el teu cos ja t'atura. No? I una de les coses que passa també quan fas aquestes dietes o quan fas una purificació o quan fas un tractament d'aquest tipus és que sovint la gent et diu no, jo és que abans podia menjar de tot i no em passava res i ara, segons què, em sento fatal i haig d'anar al lavabo. Em sembla perfecte, llavors està molt bé. Això vol dir que el teu cos és capaç d'identificar allò que per tu és una toxina i ho elimines. No? El que passa és que ens pensem que si tot m'ha de sentar bé i potser m'està intoxicant i no sóc conscient d'això. No? Quan una cosa no és bona per tu, el teu cos ha d'eliminar-la i és perfecta. Comentem algunes espècies i després farem una mica de cuina i tindrem estona també per preguntes. Val? El gingebre. El gingebre és com la mare de tot. El gingebre el considerem la medicina universal i és una substància que utilitzem moltíssim, no només per cuina, sinó també com a tractament.
No? El gingebre té una molt bona capacitat per activar l'acne, per activar el foc metabòlic, no només a nivell intestinal, sinó a nivell més subtil, a nivell de tot l'organisme. Llavors, un dels efectes que fa és que també obre els canals. De fet, la Ayurveda considera que l'ésser humà no és res més que un cúmul de canals. No? El tub digestiu, els vasos arterials, les neurones, les sinapsis neuronals, això també són canals. Llavors, els canals han d'estar oberts, lliures, han de fluir, han d'estar oberts perquè tot el procés que es produeix a l'organisme, qualsevol procés necessita un canal perquè es produeixi. No? Si es produeix un metabolisme, necessita un espai. Aquest espai és el que nosaltres anomenem canals. Llavors, se'ls obre i afavoreix que pugui fluir i, a més a més d'obrir-los, afavoreix que es pugui metabolitzar i es puguin digerir les toxines. Llavors, és una part molt important. L'única contraindicació és que en cas de que hi hagi gastritis o hiperacidesa o hemorràgia, fins i tot s'ha de tenir cura, no? No estaria indicat. O, si es fa, s'ha de fer amb una mesura molt, molt minsa o s'ha d'ajustar molt la dosi. A part d'això, també té altres propietats. No és antimètic, és carminatiu, millora la circulació científica. Ai, perdona, circulació sanguínia. M'ha sortit allò de científica perquè l'antiemètic, hi ha molts estudis fets que es fa servir com a antiemètic amb les dones embarassades. En situacions de febre, en situacions, per exemple, amb artritis reumatoide, amb tos, amb inflamació, amb dolor, és una substància que utilitzem molt sovint. I l'utilitzem fins i tot en forma fresca. Mireu, una recepta petita. Quan hi ha aquells típics tiberis de Nadal que acabes fins a dalt i que no pots més, el que fem és agafes el gengibre, el piques així, l'esprems el suc entre dues culleres, que et quedi una culleradeta petita de postre, i això l'afegeixes una mica d'aigua tèbia, una mica de sal i un raig de llimona, i t'ho prens com si fossis un xupito. I això et desbloqueja completament. Val? Et treu completament el bloqueig en aquest cas. Quan no tenim gingibre, fem servir la cúrcuma. La cúrcuma també és boníssima, es considera, a més, una planta molt, molt... És un rizoma, també, es considera molt auspiciosa. I sovint, quan no podem fer servir el gingibre, fem servir la cúrcuma. En el cas que us havia explicat abans de la gastritis o de l'hemorràgia o de la hiperacidesa, doncs, o del sagnat, fem servir la cúrcuma. La cúrcuma neteja sang, neteja fetge, augmenta l'acne, però no tant com el gingibre. Què més? Desintoxica el sistema linfàtic, és bactericida, és antiinflamatòria, antioxidant, antialèrgica, millora la qualitat de la pell, preveu l'aparició d'estries, la fem servir tant interna com externa. També hi ha estudis que parla de que és un factor per prevenir el càncer i té molt bones propietats. De fet, hi ha una cerimònia índia que es fa abans de que els joves es casin, que és la cerimònia de la cúrcuma, i llavors es pinta tothom de cúrcuma. Es fan com a purificació. Fins i tot a la cuina, jo que la tinc, de vegades que et fas un tall, et poses una mica de cúrcuma a sobre i ja està. I fins i tot alguna vegada, sabeu, de vegades la sabata que et fa una mica de nafra, doncs el còmpit aquest li poso una mica de cúrcuma, em poso el còmpit i ja està, es tanca més fàcilment. Vaig fer la prova, vaig mirar una amb cúrcuma i l'altra sense, i la veritat és que ajuda a la cicatrització. Pica una mica, quan el poses. Seguim. Quan parlem d'all, a la Ayurveda parlem d'all i també parlem de ceba. Considerem que tots dos tenen propietats molt similars. L'única diferència és la potència. L'all és calent i és més agut i és més penetrant, i la ceba és freda. Les seves propietats és més dolça i és més freda. Llavors, per aquest motiu, amb aquestes propietats, l'all no s'hauria de fer servir mai a l'estiu. A l'hivern fem servir l'all, a l'estiu fem servir la ceba. Val? Disminueix vata i kapha, augmenta pita, és estimulant, carminatiu, expectorant, afrodisíac, és molt bon antibiòtic també natural, i
També obre els canals i ajuda a eliminar pesadesa, dissol els greixos, té molt, molt bones propietats també. També hem de tenir precaució en cas d'hiperadicèdes, gastritis, hemorroides, sagnants, menstruació excessiva, en situació de sagnat s'ha de tenir precaució amb l'all, no el podríem prendre en aquests casos. Val? Per nosaltres, aquí ho fem servir a la cuina, però per nosaltres ho fem, apliquem des d'una perspectiva terapèutica, des d'una perspectiva d'aquest tipus. És més dolça i aquí sí que no tindríem problema. Aquelles persones que tinguin un problema de sagnat podrien fer servir perfectament la ceba. No ens suposaria un problema. L'única cosa que crua no es podria prendre en casos de sinusitis o en casos d'accents de secrecions, perquè per nosaltres hi ha gent que considera que la ceba va molt bé perquè t'ajuda a treure i no és que t'ajudi a treure, és que fa fabricar-ne més. Llavors no és el mateix, no tenim el mateix concepte o la mateixa visió que altres persones. Però, bueno, el comí és una altra de les espècies que també fem servir moltíssim en situacions de purificació, perquè per una banda també augmenta la capacitat de digerir i per una altra banda també ajuda a digerir les toxines, no? Ajuda a eliminar les toxines, a part de ser carminativa, de reduir còlics intestinals, etcètera, etcètera, no? La fem servir també amb diarrees, no? De vegades quan hem anat a Índia ens hem trobat amb... És molt fàcil que agafis qualsevol bitxo i tinguis un problema d'aquestes característiques. De vegades, potser no tenim accés a segons quins medicaments i ens preparem el nostre poti-poti i li afegim comí perquè t'ajuda a pair. A més, com que fa molta calor, tenim a l'estiu tenim menys capacitat de pair, tenim menys gana. Llavors, això és una de les coses. Moltes vegades es fa servir aigua amb comí perquè així, d'aquesta manera, t'ajuda a millorar la capacitat de pair. Això us ho ensenyaré ara quan anem a la cuina. És l'ajuain, que la veritat és que va molt bé perquè és digestiu, no és molt intens, és molt, molt subtil, de manera que es pot fer servir amb qualsevol persona. No és molt segur i no té gaires problemes. Ajuda a millorar la digestió, és carminatiu. I jo sovint me'l poso en moltes coses, fins i tot amb l'aigua que veig em poso una mica i vaig bevent d'aquella aigua tibiona, o de vegades fins i tot a la sopa, en el moment de servir-la, li poso una mica d'ajuain a sobre. És molt petita la llavoreta, llavors no es cuina amb, sinó que s'afegeix al final. O de vegades, jo què sé, amb segons quins menjar, doncs li poso per sobre, fins i tot a l'amanida, no? Perquè t'ajuda a pair, t'ajuda a facilitar també aquesta digestió de toxines i és realment molt, molt útil. Ara us l'ensenyo a la cuina perquè això ho trobem a les tendes dels índios, però no és molt comú aquí. El pebre, que ja això ho coneixeu totes, no? És picant, és penetrant, el fem servir perquè disminueix kapha i vata i augmenta pita. I es fa servir sobretot també en situació d'asma. És molt beneficiosa per l'asma i pels còlics intestinals. La safètida. La safètida fa honor al seu nom. També us l'ensenyaré ara a la cuina quan anem a fer coses. I és una espècie molt important perquè té propietats molt semblants a l'all, però sobretot és més forta. Es fa servir en dosis molt petites perquè és molt, molt intensa i el que fa sobretot és que saps aquelles vegades que tens la sensació que tens el menjar estancat a la panxa? Doncs això ajuda a dissoldre la mateixa matèria fecal i a eliminar, i a desbloquejar. No? Neteja canals, flora intestinal. I, de fet, per exemple, les llegums sempre, sí o sí, es cuinen amb asafètida. És un dels ingredients que estarà sempre. I alguns medicaments, fins i tot, que es preparen amb asafètida. Fa honor al seu nom, però amb molt poqueta quantitat. El gust no el notes, però sí que notes la diferència de l'efecte. L'asafètida, per exemple, també es fa servir al pols amb el còlic del lactant. S'agafa la pasta de l'asafètida, la poses amb una mica d'aigua, la poses al voltant del melic, i té un efecte molt immediat, t'atura el còlic del lactant. El coriandre, el cilantre, també és molt, molt útil. Una de les característiques més importants que té el coriandre és que t'augmenta la capacitat de pair, però té un efecte refrescant.
Llavors, aquesta és una substància, una espècie que fem servir molt, sobretot a l'estiu, perquè l'estiu fa molta calor, és un moment en el que qualsevol cosa, per exemple, el gingebre a l'estiu, la veritat és que jo me'l prenc perquè sóc addicta, ja ho sento, cadascú té els seus defectes, no? Jo sóc addicta al gingebre, ho haig de reconèixer, però a l'estiu em prenc menys, i perquè si no sí que és cert que em dona molta, molta calor, però el coriandre no te'l dona. També ajuda a pair les toxines i el fem servir sobretot en situacions de diarrea, no? En diarrea hi ha coses que diem sempre que les mares haurien de portar sempre a sobre, el coriandre i la granada. Són les dues coses que haurien de portar les mares, sobretot la granada, perquè et pot salvar de moltes coses. La canyella la fem servir molt perquè és anticafa i també t'ajuda a regular bata, no? La fem servir amb tos, amb refredat, amb artritis, sovint de vegades fins i tot a l'arròs li afegim un trosset de canyella. Les llegums es fa servir el full de la canela, la fulla de canela, que aquí no sé per què no les fem servir, però ells fan servir quan cuinen llegums o quan cuinen segons quins plats la fulla de la canyella, perquè t'ajuda a pair millor. El cardamomo també és una altra de les espècies més importants. Si us fixeu, hi han de dos tipus. Un que és el verd, aquest el fem servir amb infusions, i aquest que és més gran i el negre el fem servir per cuinar. Sovint, a vegades, quan em faig un arròs, li afegeixo un cardamomo gran d'aquests i la veritat és que li dona un gust molt, molt agradable i, a més, fa que aquell plat sigui més lleuger. No tens la mateixa sensació d'un plat pesat. Estimula el foc metabòlic, la melsa, el pàncreas, ajuda a regular el metabolisme del sucre i de l'aigua. I el cardamomo verd el fem servir sobretot perquè una de les propietats més importants és que ajuda a evitar la cohesió de cafa que té la llet. Per exemple, quan hi ha un refredat o quan hi ha mocs o quan hi ha secrecions, una de les coses primeres que traiem és la llet, perquè la llet, sota la nostra perspectiva, augmenta cafa i augmenta la secreció augmenta els mocs i augmenta la cafa. Però, clar, un nen, per exemple, és llet dependent. Llavors, sovint, a un nen no li pots treure la llet. Llavors, el que recomanem és que la llet la bullis amb cardamomo. Val? Sobre la llet, també us faig només un comentari, perquè ara que ho he mencionat, hi ha molta controvèrsia i es parla de que si la llet és bona o és dolenta. La veritat és que portem mil·lennis prenent llet i la Ayurveda no té cap llistat d'aliment que sigui dolent. Tots els aliments són bons, provenen de la natura. El que serà adequat o no serà adequat per mi, o serà més bo o menys bo, o serà més freqüent o més freqüent el que l'hauré d'aprendre, en funció de les característiques de cada persona, de l'estació de l'any, de la meva capacitat de pair, però no tenim un llistat d'aliments dolents. El problema que tenim amb la llet és que el que prenem en l'actualitat és com un derivat làctic, perquè és una llet molt processada i tampoc no es bull. Temps enrere, jo recordo haver anat amb el pot de la lletera a comprar la llet a la granja i a casa la bullies, no? I al bullir, qualsevol cosa que bullim, en certa manera l'estem cuinant i l'estem fent més païble. En canvi, ara actualment la llet, com que ja està pasteuritzada, no la bullim. Llavors, aquesta part de la digestió no l'estem fent i aquí també tenim un altre problema. Què més? Una altra cosa, també, fins i tot després de menjar, si mastegues un cardamomo d'aquests, et dona molta sensació de netedat a la boca. I en principi, fins aquí ara pensava ja passar a receptes. No sé com anem de temps, perquè m'enrotllo. Bueno, ens queda mitja horeta, Helena. Digues. Llavors, sí, podem fer una pauseta i... Sí, abans de cuinar. Tenim. Sí, sí. Mira. La primera pregunta, que jo crec que després ho contestaràs, és si on podem comprar totes aquestes espècies. Si les podem trobar bé i a on. Les espècies avui les pots trobar gairebé tot arreu. Jo la cúrcuma la compro a la tenda de dietètica que tinc a prop de casa. La mateixa tenda de dietètica té també garam masala. El pebre, l'ajuany sí que no. L'ajuany, per exemple, sí que l'haig de comprar a tendes d'índios.
Al carrer Sant Pau n'hi ha unes quantes, per allà pel Raval hi ha moltes de tendes d'aquestes. Ara us ensenyaré les llavoretes perquè les veieu i us ensenyaré les diferents també llegums perquè veieu altres tipus de llegums que també fem servir i que són fàcils de pair. Digues. Sí, perquè ens preguntaven també sobre la asa fet i suposo que també, no? Aquí sí, sí, sí. Els hi heu de dir que és Hingu, perquè de vegades no saben identificar-la com a asa fètida. És H-I-N-G, Hingu. Vale, mira... Si em dius així, Hingu, segur que te'l donen. Després ens preguntaven també si es pot barrejar la cúrcuma i el jengibre. I tant, ara veuràs. Es pot barrejar i si perden les seves propietats en funció de la temperatura a la que s'escalfen les espècies. La cúrcuma i el gingibre no. No, home, sí que les modifiques, lògicament, però no, en principi no. Hi ha una cosa que està sortint molt ara també sobre la cúrcuma, que es ven la cúrcuma en pastilles. I la venen en pebre, no? Perquè, de fet, la cúrcuma, tal com és, no necessita cap processat. És molt fàcil. El que et venen a la tenda és la curcumina. Que la curcumina possiblement sí que necessita el pebre perquè tingui aquest efecte potenciador. Però si agafes la cúrcuma que et trobes a qualsevol tenda, no necessites afegir-li res. De fet, sota el meu punt de vista, no seria adequat barrejar la cúrcuma amb el pebre. Perquè si estic donant-li la cúrcuma amb pebre a una persona que té una úlcera gàstrica o un problema gàstric, li empitjoraré amb el pebre. Té una potència molt calenta. La cúrcuma la pots fer servir sola, no necessites comprar-la enlloc ni necessites anar a cap tenda i res, la pots prendre tal qual, mitja culleradeta i ja està, o la pots fer servir per cuinar. Normalment, sovint recomanem la cúrcuma torrada, més que res perquè pel gust sigui més agradable, i el que fas és posar-la en un pot, la poses i la treus de seguida perquè és un pols molt fi que es crema de seguida. Allò ho reserves a un pot i si la vols prendre per salut, per estar més bé, pots prendre mitja culleradeta, un o dos cops al dia i ja està. Val? Però tampoc no és una cosa que hagueu de prendre tota la vida o que hagueu... Si tens acné, per exemple, o si tens un problema així de pell, sovint va molt bé amb aquest aspecte, per millorar aquests aspectes. Millora molt la pell. Digues. I una última pregunta és que a mi també em ve el dubte, no? I és que moltes vegades es diu que per les cremors de l'estómac, per les nàusees, que es pot prendre el gengibre. I llavors... Per les nàusees sí pots prendre el gengibre, val? Però hem d'esbrinar si el que tens, si tens acidesa, perquè tens una regurgitació, que seria un problema de bata, o si tens un problema d'una úlcera gàstrica o d'una digestió àcida. Són dues coses diferents i això ho hem de definir abans. Normalment, quan hi ha un problema d'aquestes característiques d'una acidesa, d'un reflux, sovint el que recomanem és amla, regalèssia, són substàncies que ajuden a regular la direcció. Vale, Elena, gràcies. Si vols, a tu. Sí. Seguim, que no tenim gaire temps. Anem a la cuina, o sigui que ara em perdonareu, que hem de fer un canvi. I, si un cas, mentre anem fent això, us poso primer perquè veieu una mica les receptes. Espera't, que li he donat el compartir i no he compartit abans la pantalla. Disculpeu-me. Estàvem aquí. Vale. Estàvem aquí a les receptes. Val? Una de les coses, quan parlem de purificació des del punt de vista de la Ayurveda, per nosaltres la purificació no és només el tractament en si de fer la dieta i estar o de fer un procediment de purificació. Per nosaltres una purificació té unes indicacions, té unes contraindicacions, té uns objectius, té un per què, té un motiu pel qual estem fent o recomanant una purificació. No li recomanem una dieta de purificació a tothom.
Val? Té les seves indicacions i contraindicacions. El que volem és eliminar toxines, millorar l'acne, disminuir cafa, tractar estats febrils. Però si tenim una persona que té un excés de bata o que està en un procés d'emanciació o que acaba de passar per un problema X, pot estar contraindicat. Val? Per això em costava una mica de posar la dieta de purificació pura i dura. No? Té efectes. Val? M'ha passat sovint que la gent es pren la dieta de purificació com, doncs és una dieta i ja està, i la faig o no la faig i ja està, i no. Té efectes secundaris. O sigui, m'ha passat amb persones que els he dit has de fer aquesta dieta i pots menjar només durant la dieta de purificació això i res més, no fer-la i tenir efectes secundaris. Jo què sé, l'última. És que tinc nàusees, és que em trobo fatal, vale, què ha passat? No, m'he pres un tros de coco. Dic, el tros de coco no el tenies a la dieta de purificació ja, però mira, em venia de gust, dic, però tenies gana? No. Va acabar vomitant perquè estava en un procés de purificació i en aquest moment has de prendre estrictament allò que et donin. Val? I té efectes secundaris. Pots tenir mal de cap, pots tenir gasos, sensació de cansament, canvis en el ritme de la gana, augment de la diuresi. Té efectes secundaris perquè per mi és un tractament, no és una cosa que sigui lleugera. I un cop que hem acabat la dieta, hem de tornar a reintroduir els aliments paulatinament. El que no podem fer és fer una dieta i dir, vale, ara, doncs, demà, jo què sé, em menjo el pernil o el tortell de Reis o el que sigui. No, perquè tindràs un efecte rebot brutal i us ho dic per experiències properes. No? Comencem amb, us explico, alguna cosa que us pot servir com a eina de purificació. Val? Però donar-vos una dieta en si em costa molt perquè s'ha de personalitzar. Però això, per exemple, si no teniu acidesa, si no teniu gastritis, si no teniu aquest tipus de problemes, aquesta és una de les coses que us pot anar molt bé. Una infusió pel matí amb dejuni de gengibre, val? Que es pren al matí mitja hora abans d'esmorzar. També podeu prendre un got d'aigua calenta, sense més, o podeu prendre el got d'aigua calenta amb unes llavoretes de joain, val? O la podeu prendre també amb cúrcuma. Però de la mateixa manera que quan em llevo al matí i em rento la cara, quan m'aixeco al matí, a part d'això, em rento la cara, em rento la boca i la llengua i després em prenc una infusió, sempre. Val? M'és igual que sigui d'aigua sola o que sigui d'aigua amb cúrcuma o que sigui una infusió de gingibre amb una mica de llimona. Quan sigui, però sí que seria una cosa molt recomanable fer. I que ara, precisament, que arriba la primavera i que arriba el moment en el que comença a circular cafa, comencem d'esquí a poc amb l'astènia primaveral, i aquí té al·lèrgies, i aquí té altres coses, això és una eina que t'ajuda a disminuir aquest acúmul de cafa que tenim, que hem fet durant l'hivern. Val? Sí que és cert que el que no hauríem de fer és prendre-la en cas de, no podríem posar-li llimona en cas de que hi hagués un refredat o si hi hagués febre. Val? El llimona hauria d'estar fora, no podíem posar-lo. Sí? Anem ara a la sopa de purificació i ara, si em perdoneu, faig un canvi. Obrirem la càmera i espero que em veieu. No sé si es veu. No, no sé, Elena. Ara sí. Ara sí. Però sí. Espérate, que aferra... No, no, sí, se me tiene que ver de espaldas, pero lo que querría es que se viese la cámara del móvil. Espera, cierro esta. Bueno, tanco la presentació d'aquí. Anem a fer una sopa de purificació que, si us fixeu, no té res de... Si us fixeu, no té res... No té res d'especial, és una sopa d'arròs, res més. L'única cosa que té d'especial és que li afegim el gingibre, li afegim la cúrcuma, li afegim all, li afegim les verdures, el comí, llenties, arròs. I fixeu-vos que l'única cosa que té és que té espècies i que a més li afegim les llenties i l'arròs, perquè d'aquesta manera el que fem és que ajudem a fer purificació. Sí? Vale. I ara, si em perdoneu, tanco la presentació d'aquí i intento veure... Vale, ara veieu la cuina. Bé, abans de començar us ensenyo diferents llegums. Aquesta la veieu? Això és el que diem el mung d'al. El mung d'al
no és res més que aquesta, que és la soja verda, que està partida i pelada. Val? Aquí, que no ho heu obert, la tenim només partida. Val? Per ordre de lleugeresa, aquesta, primera, és més lleugera que aquesta i aquesta és més pesada, més lleugera que aquesta, que el mung. Val? Això d'aquí és la llentia vermella, que és una de les altres que fem servir sovint amb... No sé si s'ha quedat aquí, enganxada la imatge. En veieu? Ara, sí. Si us fixeu, aquesta és la llentia vermella, que ja les coneixeu totes. Aquesta és també molt lleugera per a la digestió. La fem servir també en processos de purificació i la fem servir en dietes així quan la capacitat de pair és baixa, però produeix més sequedat que el mung. Val? La ideal i la d'elecció seria aquesta. Que no tenim aquesta, podem fer servir la vermella. Aquesta altra d'aquí es diu tordal. És una llentia que també és molt bona, és molt nutritiva i també és molt es cou amb més facilitat. Val? Ara, si un cas, el que farem, si em perdoneu un segon. Disculpeu, que això costa una mica. Anem a fer, si un cas, la dieta de... Primer de tot, la dieta de la sopa, que és molt senzilla. Només afegim els ingredients que hem posat. Val? El mung. Afegim també l'arròs blanc. O l'arròs... Si voleu fer servir arròs integral, no hi ha cap problema. També el podríeu fer servir sense cap dificultat. Val? Poso poquet perquè si no hauré d'estar menjant sopa bastants dies i penseu que tot el menjar avui per avui me l'hauré de menjar jo. Posem l'aigua. L'arròs. Poso l'aigua que ja està calenta perquè així d'aquesta manera acabarem abans i ho tindrem fet abans. Fixeu-vos que el mung, quan es fa o quan es comença a... quan es neteja, ho veieu que s'ha quedat així com enganxadet? Val? Això ho fa sempre. I què fem aquí? Doncs afegim ara la cúrcuma, afegim també el gengibre. I el que sí que farem és que el comí, per exemple, l'afegim al final de la cocció. No el posem al principi, perquè si el poséssim al principi ens pot passar que li doni un gust com una mica amargant. Llavors, és preferible posar-lo al final. Mireu, el gingebre, ja us he dit que sóc addicta, amb la qual cosa el que faig és que el pico a una picadora i me'l deixo preparat. No està amb un color tan maco, però està bé, està bo, perquè el vaig fer el dilluns o el diumenge, ara no me'n recordo. I bé, sóc addicte al gingibre, o sigui que si me'n poso una mica més al compte, no us espanti. Val? Que per mi és com més normal. La cúrcuma també la podem posar ara, sense cap tipus de problema. Com que és per mi i és poqueta cosa, amb una miqueta ja n'hi ha prou. I ara aquí també li afegirem les verdures, que verdures podeu posar verdures de fulla verda, les que vulgueu. Podeu agafar aquí, per exemple, he posat un fonoll,
El fonoll també és molt bo perquè també ajuda molt a pair i a digerir bé i té molts bons efectes per la digestió. Li afegim també la sal. No és una cuina d'aquestes grans, eh? Ens falta l'all. I una de les coses que també és molt important en l'Ayurveda, fixeu-vos que sovint el que ens acostuma a passar, com a mínim conec alguna persona, que consideren allò de que hem de treure els greixos del menjar, no? Doncs ha de tenir una mica d'oli. Tot menjar ha de tenir un cert nivell d'untuositat. Val? De la mateixa manera que seríem incapaços de ficar una sonda sense un lubricant, oi que sí? Doncs això és exactament igual. I res més, la deixem que es vagi fent i quan estigui feta, doncs ja està. Normalment, quan em faig una dieta de purificació, el que faig és que em preparo un parolo una mica més gran i llavors em cuino per un dia, perquè una de les coses que no fem és com reescalfar contínuament, no? Escalfes un cop i després ja està. Després, una de les coses que us havia preparat també és una... Deixem que es vagi fent, val? Alguna recepta que és lleugera i que és fàcil per la digestió. Aquestes receptes les he afegit més que res perquè, per exemple, el khichdi és una de les preparacions. Si un cas, farem primer la crema, que ho tinc ja més a preparat, mentre va fent la crema fem l'altra. Aquesta crema és el que us deia abans, no? Per exemple, tinc gana a les 12 a la 1, no puc dinar o no puc menjar. O, doncs, si, perquè hi ha gent que per el tipus de feina que fem, sovint no pots dinar a l'hora que vols. Doncs això és un recurs que et pots endur amb un termo i pots anar bevent. És senzillament una crema de carbassó que, a més, porta mill o quinoa i també porta mung d'all o llentia vermella. Amb això què fem? Amb això el que fem és que li estem proporcionant un aport proteic de manera que et produirà una major sacietat. A més, els carbassons estarien perfectament indicats, sobretot en dietes o quan es vol perdre pes, perquè el carbassó té molt poc aport calòric, però sí que és cert que t'aporta molta més sensació de sacietat. Llavors, t'aniria més bé per això. Això és més... L'ajuany, que no us l'he ensenyat, disculpeu. Aquest és l'ajuany. Si us fixeu, són unes llavoretes molt petites. Les veieu? Espera, deixo de compartir aquí. No es veu. Ara una miqueta més enfocat, aviam, que no es veu. Les veieu? Ara sí. Val? Són molt petitones, però sí que és cert que tenen un gust anissadet molt agradable. Llavors jo sovint, quan acabo de menjar, me les afegeixo per sobre. O quan menjo una crema, una sopa, una cosa així, ho afegeixo per sobre. O amb una torrada amb pa amb tomàquet. Aquí també ho faria. Val, anem a fer la crema de carbassó. Per fer la crema de carbassó, he agafat el carbassó al porro i una de les coses que també he afegit és part del fonoll que me'n sobrava d'aquí, perquè era una mica massa. Llavors el que he afegit és que l'he afegit aquí i així, com que després ho passem tot pel mini pimer, ja queda bo. Llavors aquí posem el foc en marxa i quan això estigui una mica més escalantonet afegirem el gingibre, afegirem la cúrcuma i què més afegirem? I l'all. Posarem aquestes tres coses i a aquesta li posarem llentia vermella i li posarem quinoa, perquè així canviem de llegum. Una altra cosa important, no? Jo fa molts anys que soc vegetariana. És important anar canviant de llegum, anar canviant de combinacions, perquè així d'aquesta manera obtenim un aport proteic més adequat. Si us sembla, com que això s'ha d'anar fent, ho posarem aquest foc petit. I així tenim
més a la vista que d'altra. No sé si ho veieu. Sí, sí que es veu. Sí. Una miqueta millor. Vale, perfecte. Doncs ara aquí. Afegirem el gingebre. Afegeixo més quantitat perquè normalment el que faig és que jo la crema me la cuino per una setmana. Llavors la guardo a la nevera i d'aquí me'n vaig traient tàpers i són el meu sopar. Total, a mi no em sap greu sopar el mateix uns quants dies i llavors no em suposa un problema. També ho comparteixo amb la més gent, amb la meva mare i això. Helena, és el mateix si posem gingebre sec o ha de ser fresc? No, millor fresc, perquè el gingebre sec és molt concentrat. Hauries de posar molta menys quantitat i és com més agut. Val? Sempre, habitualment per cuinar fem servir el fresc. En situació de malaltia o com a tractament, llavors sí que fem servir el sec. De fet, hi ha un medicament ayurvèdic que es diu Trikatu, que porta els tres picants, que porta el gingebre, porta la pebre negra i el pebre pípali. I es fa servir en situacions de patologies d'excés de cafa. I el podem comprar fresc, no? Com tu has fet i deixar... I el ratlles, sí, el ratlles i te'l deixes per uns quants dies. Us semblarà que poso molta cúrcuma, però és que ja veureu ara la quantitat de verdures que poso, que és... li cal. Llavors el que fem és que afegim... Aquí està el fonoll que m'ha sobrat, el porro i carbassó. Llavors poso bastanta quantitat i el que faig és que primer faig una mica les verdures així com saltejadetes amb la mica d'oli que hi ha i després li afegeixo l'aigua calenta i les llegums. És molt simple, és molt fàcil. El que té d'especial o de particular és aquest ús de les espècies que, sincerament, a mi a l'actualitat una de les meves grans complicacions és poder menjar fora de casa sense espècies. No? Penseu que jo la primera vegada que vaig anar a Índia em vaig dur un llom i un xoriço perquè vaig pensar aquests vegetarians et mataran de gana i tu ets de menjar. I qui m'havia de dir que un any després jo em faria vegetariana així sense saber ni com? No vull dir que tothom hagi de ser vegetarià, cadascú que faci el que vulgui, perquè jo us he dit abans que la Ayurveda no té un llistat d'aliments dolents o bons. Tot és bo, tot procedeix a la natura. Per tant, tot és boníssim. Les fem així una mica amb l'oli, amb això, i després ja li afegirem les espècies. Val? Nosaltres sempre tenim tendència aquí a Occident d'afegir la sal i afegir-ho tot al principi. Ells ho afegeixen més aviat al final. A mi em costa, Sovint la sal li poso molt al principi, no sé per què, però suposo que és per tradició, per ensenyança... per costum meu. Val? Deixem que es vagi fent i ara després afegirem tota la resta. Ho sento, administrador, et torno a marejar. Hi ha una altra cosa que us volia ensenyar. Això. Parlàvem abans de l'esmorzar. Val? Això és molt simple. És una cosa que podeu tenir reservada i guardada a la nevera per 3-4 dies i si te la poses a sobre del pa amb tomàquet, està boníssim. Abans us he ensenyat, m'espero una mica més i així podeu... És només el munc que el poses en remull 24 hores abans i li fas la picada de gengibre, d'all, la cúrcuma, la sal i ho fas una mica sobregit a la paella, es fa amb no res i és molt, molt gustós. Deixo de compartir i us ensenyo. Mireu això. És el munc que us he ensenyat abans i això el vaig posar a remullar ahir. Veieu que està a punt de germinar? Que li queda poquet? Que està, si apreto amb els dits, es trenca, no? Està infladet. Doncs això, ara ho colarem per treure l'excés d'aigua. I això és molt ràpid. Ho fas a la paella...
amb una miqueta d'oli. Masses coses. Ara. Els olis, pots fer servir oli d'oliva. A Índia es fa servir l'oli que tens més a mà. Val? Per exemple, al nord d'Índia fan servir sempre l'oli de mostassa. Al sud fan servir l'oli de coco. Val? A altres zones fan servir l'oli de girassol. Depèn del territori, fan servir aquell oli que tenen més a l'abast. Doncs nosaltres, més o menys, si fa no fa, podíem fer, si fa no fa el mateix. Val? Podíem fer servir exactament l'oli d'oliva sense cap tipus de problema. L'oli d'oliva, a diferència del de l'oli de girassol, l'oli de girassol és més lleuger i l'oli d'oliva és més dens. Aquesta és l'única diferència així més important. Ara li afegirem aquí la quinoa. Que aquí li posaré un parell de tasses perquè... On tinc les tasses aquí? Perquè és bastanta quantitat. I a aquest li posaré la llentia vermella, perquè com que l'altra que estic cuinant l'estic cuinant amb la llentia mung, doncs així tinc una varietat diferent de llegum. Val? Si hi ha alguna pregunta i vols aprofitar a fer-la ara... I van sortint preguntes, Helena. Vale. Ens pregunten si la lactància es podria fer una dieta de purificació. A la lactància no és molt recomanable. A la lactància, perquè saps què passa? Que és un moment en el que tens molta demanda al teu nen, no? Normalment, a més, quan volem tractar el nen, el tractem a través de la mare. S'hauria d'analitzar, és que en principi no tindríem per què fer-la quan una dona està lactant. A més, tens més necessitat d'aigua, de líquid, necessites un aport nutricional, tindrà un efecte sobre el nen. Llavors, no és precisament el millor període per fer una dieta de purificació. El que sí que és molt important amb una dona que... això que us explicava abans, no? de la importància de preparar la mare i el fet, coneixem una noia, no? Que ha seguit tot el procés, una alumna de la nostra formació, que ha decidit seguir tot el procés de preparació i de part a Ayurveda. No? Realment ha estat molt maco, no? però clar, no ha deixat de ser un esforç important per ella, però... Està contenta, Lina, però bé. Ara li afegim l'aigua calenta, que estic segura que me'n farà falta més. Aprofito per anar preguntant. Sí, vés preguntant. Sí, sí. Em pregunten també quins aliments serien bons per a les persones amb psoriasis o urticària. La psoriasis és una malaltia complexa que necessita un tractament de purificació bastant profund. Habitualment, jo he vist psoriasis curades a Índia, eh? Aquí no, però a Índia sí. Habitualment la psoriasis és un tractament, és una malaltia en què està afectada la sang, està afectat pita, està afectat més teixits. Hi ha una afectació de diverses hi ha una afectació múltiple, llavors necessites purificar sang, sobretot. Això és el garam masala, que el garam masala el trobeu a molts espais, el trobareu a les tendes índies, però també hi ha moltes tendes de dietètica que el venen, que els tenen. I aquí tenim la safètida. Aquesta no la trobareu a la tenda dels índios perquè aquesta me la vaig portar d'Índia i és l'últim pot que em queda. Espero que em duri fins que pugui tornar a anar. Però es posa molt poqueta quantitat.
Val? La quantitat que posarem, fixeu-vos que l'olla és prou gran, agafaré un parell de... així i de sobres. Val? No se'n posa molt més. Per sort es posa poca quantitat. Però sí que és cert que fa honor a la seva olor. Vale, i això ja està en marxa. Mirarem a veure com està de gust. I per les persones trasplantades de ronyó i pàncreas, quina... bueno, suposo que això és molt ampli, no? Però... és molt ampli. És molt ampli i també és qüestió de saber en quina fase està, si és un postoperatori immediat, si ja ha passat un temps... sobretot, a més, és intentar recuperar l'acne. Quan hi ha una persona, quan hi ha una cirurgia, quan hi ha una pèrdua, normalment, habitualment, abans d'una cirurgia es prepara la persona. Clar, el nostre concepte aquí és que és molt xocant, no? A veure, no treballo actualment a un hospital, no? I estic contenta de no fer-ho perquè em resultaria molt complicat perquè, clar, nosaltres, per exemple, no tenim cap inconvenient en que una persona surti de quiròfan i el primer que li donem és un suc d'aquells podrits. I per mi ara aniria en contra de la meva religió, donar un suc. Saps? Estaria actuant en contra dels meus principis perquè no seria el correcte. No seria gens correcte donar una cosa que no sigui fàcil per la digestió, que no la paeixi. Per exemple, donar un iogurt en un postoperatori tampoc no estaria indicat. Perquè el iogurt, una de les característiques que té és que té la capacitat de crear bloquejos als canals. I llavors no seria gens recomanable donar un iogurt i a primavera sobretot no. A primavera està prohibidíssim el iogurt. No? Una de les alumnes del màster volen fer ara un treball sobre... li falta una mica d'oli, això. Volen fer un treball sobre com ajudar a prevenir les infeccions respiratòries en nens a través de l'Ayurveda. Li dic, ho teniu molt fàcil, dic, només que els hi tragueu el plàtan i el iogurt del berenar, ja teniu de sobres. Quan utilitzes el MUC, Helena, què és? Que em pregunten què era el MUC. El MUC és una llegum. Aquí se li diu soja verda, però no és soja. No és soja, té molt bones propietats, és molt adequat, el fem servir sobretot en processos i a més és molt sabrós, és molt gustós, té un gust molt agradable. Això, per exemple, tinc per un munt de dies. Vigileu, perquè és una llegum, val? Perquè sovint aquí no tenim terme mig, no? Ens posem a menjar i mengem. Pensem que una cosa és bona i la tenim a tot arreu, no? L'aloe vera és boníssim, estic completament d'acord amb tothom, però cal que el tinguem als desodorants, al suavitzant de la roba, als iogurts, als preservatius, a les mitges, a la crema, està a tot arreu, cal a tot arreu, no? Tenim aquesta tendència, o la chia o el goji quan surten, no? Tenim aquest punt boig de que com que va bé i és bo, ho afegim a tot arreu, no? I tenim pasta de dents, coixins, matalassos amb aloe vera. No cal? És aquest punt d'intentar una mica tenir la mesura, perquè tot és bo, però la seva justa mesura, tot és bo si per mi és bo en aquell moment, no? Que és un dels factors que no tenim en compte, no? I després, com que això és nou, aquest concepte és nou, tenim una tendència natural a considerar-lo com dolent, no? Recordo una amiga que estava fent, li vaig fer unes recomanacions i em deia, escolta'm, no serà la cúrcuma el que m'estarà fent la gastritis? Dic, escolta'm, quants ibuprofenos estan després? Se n'havia pres 4. O sigui, si no tens una gastritis amb 4 ibuprofenos, és que tens un estómac de serp. Veieu, això ja gairebé està. No he trigat ni res, ni 5 minuts. Això ho guardes en un tàper a la nevera i ho tens per uns quants dies. I et serveix perfectament per res. Tu poses aquesta quantitat, te la poses a sobre d'una torradeta amb una mica de tomàquet per sobre i està boníssim. I això, a més, no augmenta capa. Llavors, aquest esmorzar que dèiem, ara a l'hivern, a primavera,
Doncs aquest seria, per exemple, un bon esmorzar. O a mi em serveix de vegades fins i tot per sortir del pas, no? Perquè la veritat és que ficar-nos a la cuina a cuinar, ningú té temps, o tothom anem molt justos, no? I tenir eines o tenir coses que siguin de fàcil cuinar, que puguin sortir, treure d'un apuro, això m'ho preparo amb una, amb una mica d'arròs, o em poso un arròs amb verdures, o em poso alguna... Ja tinc un menjar complet, saps? I això ja ho tenim fet. A veure com està. Ah, ens falta una mica. Però està fet de seguida. I és molt, molt simple. Si us fixeu, us estic donant receptes que són molt, molt senzilles de fer. Si un cas ara farem el kitchari, val? I la sopa, ja la tenim també. Doncs sapa. La sopa per després. Bueno, no sé si la volíeu veure, però vaja, és una sopa, no té gaire misteri. Val? Ja està la verdureta feta, l'arròs, i ja tenim un menjar doncs, nutritiu, lleuger per la digestió i fàcil. Hi ha també ara, estic observant que hi ha com una mena de moda ara, sopar lleuger, sense més, sense sopa, sense aport proteic, no? Com si la proteïna s'hagués d'obviar a la nit. Sota el nostre punt de vista, no. El menjar, sí que és cert que nosaltres tenim la perspectiva de mirar o d'estudiar el menjar des del punt de vista de les seves propietats, no? Què augmenta cafa, què augmenta pita, què augmenta bata, tot això. Però també és cert que una de les coses que mirem és quines són si té proteïna o no, si té hidrats de carboni o no, no? Aquest aspecte també el tenim present i també el tenim en compte, no? No el deixem a banda. Val? Mirem que una dieta tingui un aport proteic adequat i que sigui nutritiva, perquè els nostres òrgans i els nostres teixits necessiten estructura, necessiten proteïna, no? Si vull tenir una certa musculatura, hauré de menjar proteïna i hauré de menjar cosa que m'aporti nutrició. I això ja està en marxa. Aquí jo crec que menjarà mig veïnat, eh? Perdoneu. Bé, l'última recepta. El kitchari. Val? A l'administrador d'això ja no li mereixo més, ho prometo. Aquesta és l'última. Kitchari. El kitchari és un plat que és molt lleuger, es recomana molt en situacions de debilitat de l'acne, després de febre, perquè en una fase aguda de febre, si us fixeu, sovint el que no tindreu és gana. Llavors, en aquest moment, si no tens gana, no mengis. Val? Quan tinguis gana, comença per sopes. I després, quan vagis a augmentar la dieta, pots començar amb el kitchari. O fins i tot el kitchari el pots prendre amb una més líquid, afegint-li més aigua. Després, el kitchari sovint, per mi, és un plat de fast food, perquè com que és un aliment sencer i complet, sovint el que faig és que li afegeixo unes verdures i ja tinc el menjar fet. Avui he menjat un kitchari que portava carxofes i m'he quedat tan ample, estava la mar de bo. Què té? Arròs, mungdal, la proporció de 70-30 és perquè si estàs en una situació en la qual no pots pair bé, li poses menys quantitat de proteïna. Però si tens bona capacitat de digestió, sense cap tipus de problema pots posar-te 50-50. El mateix, gingibre, cúrcuma, sal, all, comí en gra, safetí de sal i aigua. I li posem una mica d'oli d'oliva o de girassol a la base i habitualment es serveix amb ghee. El ghee és mantega clarificada. Si no vols fer servir ghee perquè no en tens o perquè no t'agrada o perquè no l'has fet servir mai, en el moment de servir-lo li afegeixes una mica més d'oli. Perquè, el que comentaven abans, no? Ha de ser untuós, ha d'ajudar-te a pair bé. Sí? Vinga, deixem de compartir i comencem a fer-lo. El kitchari sí que té un punt que és important tenir-lo present quan estem cuinant. Afegim una mica d'oli al cul. Aquesta és una olla de pressió índia. Val? Per això és una mica rara.
Disculpeu-me un segon que surti de càmeres i de tot arreu perquè em posaré una mica d'aigua a escalfar i així d'aquesta manera, quan l'haguem de cuinar, el tindrem llest abans de temps. Així es cuina molt ràpid. I com que tenim la sort de tenir aquests aparells bullidors, doncs l'aprofitem i el fem servir. Vinga, som-hi. Aquí. Encenem el foc. All. El meu profe aquí em renyaria perquè diria espera't que s'escalfi l'oli. Però no tinc espera. Això. I ara quan estigui ja una mica més calentonet ja li afegiré la cúrcuma. Val? Aquest sí que el farem amb mong, que això d'aquí ja era mitja tassa. Bueno, una mitja tassa, sí. I aquí li afegirem la d'arròs, una. Aquí sí que hem de comptar la quantitat perquè després li afegirem la quantitat d'aigua. La meva recomanació, quan l'hagueu de rentar, que sempre el rentem abans, és que el renteu just abans que el aneu afegint. Perquè si no, el mong es fa una mica pasta. Vale, això ja ho tenim en marxa. Aquí, com que és més poquet, li afegim la punteta de cúrcuma. Afegim el comí en gra. I ara sí, afegim la llegum, que aquí ja la tenim neta, la llegum i l'arròs. I això sí que té un punt un detall que és tenir-lo present. Això es posa a foc mig baix i es va torrant. Val? Fins que arriba un punt que agafa una oloreta com una mica de crispeta. Val? Ha de tenir el seu punt de cocció. He posat molt poqueta quantitat, per una altra persona posaríem normal, però tingueu en compte que tot això s'haurà de menjar. I els meus veïns m'estimen molt, però no tant. Si teniu algun dubte o alguna cosa, podeu anar preguntant, que així puc anar responent mentre es va fent. Sí, mira, Elena, em preguntaven si la llentia vermella i la quinoa s'ha de deixar en aigua abans de cuinar-la. No, no, la netejo abans de cuinar-la. Les llenties vermelles i el tur d'alt i el mung són el mung d'alt són llenties pelades, llavors no necessiten posar-se en remull. Ok. Llavors, també em demanen que et pregunti que quin tipus d'arròs recomanaries. Recomanaria sempre l'arròs integral, però com que no estem acostumats a prendre l'arròs integral, l'hauríem de pair. Llavors, si no estàs acostumat a prendre arròs integral, fes i el vols introduir, perquè sí que és cert que és molt més saludable. De fet, fins i tot la coberta de l'arròs estaria indicat prendre-la fins i tot en persones diabètiques, perquè té una capa que afavoreix la... Perdoneu. És que em sento raó una hora. El que fa és que t'evita el... redueix l'absorció d'hidrats de carboni. Llavors estaria molt indicat prendre-la amb diabètics. Si no estàs acostumat a prendre, comença a introduir paulatinament. Necessita més temps de cocció, això sí, i és més difícil de pair. Si no has menjat mai, menja la meitat de l'arròs integral del que prendries habitualment. Us fixeu que ja està una mica torradet?
I en el cas de voler canviar l'arròs per un altre cereal, en aquesta recepta, El khichari és khichari. El khichari es fa amb arròs. L'arròs també té moltes propietats medicinals i es fa servir bé com a part del tractament. Val? Per nosaltres és una... de fet, per exemple, després d'un tractament de purificació, el primer que pots començar a prendre és arròs bullit, però amb diferents tipus de concentració. No seria ideal. Vale. Aquí afegim... Uau, perdoneu, que crema una mica. Dues cullerades per l'allò i n'afegim una altra per la llegum. Val? Aquí, què ens falta per afegir? Us en recordeu? La safètida. I què més? La sal. Val? Ha de tenir gust. I aquesta és una olla a pressió que m'encanta, perquè és d'aquelles índies. Malauradament, Boeing no em va permetre pujar l'equipatge demà una vegada a l'avió i se'm va trencar una mica. Llavors ara haig de fer aquest invent del TVO. Soc de les persones que quan fa un curs de cuina viatja amb el seu material. I vaig anar a Itàlia i me'n vaig dur el meu material. Jo diria que això d'aquí ja està. Si fa no fa. Era això? Sí. Doncs ja està. Això ho apaguem. I ja l'única cosa que em faltaria seria passar-li el mini-pimer, que no ho passaré a la classe perquè si no farem massa soroll, que a més està molt calent i està molt fet. Això només que cap faci un puf i ja estarà fet. I queda un arròs amb això. La peculiaritat d'això és que sí que és cert que s'ha de cuinar d'aquesta manera. S'ha de netejar l'arròs i s'ha de torrar una mica abans de prendre. Teniu algun dubte, alguna cosa més que vulgueu comentar? Alguna recepta, alguna recomanació, el que vulgueu? De fet, ens hem passat una mica, però per part meva, a nivell de cuina ja estaria, perquè el khichari està en marxa i només ha de fer un puf la olla i ja estarà. Bueno, et volia fer una pregunta, Elena, i és que això de l'olla que m'ha cridat l'atenció, per què t'agrada més aquesta olla? Perquè fa pufs. Perquè quan vaig anar a Índia li preguntava a la dona del meu professor això quant de temps de cocció, em deia un puf, dos pufs o tres pufs. Ah. Llavors, amb aquesta, és d'aquelles antigues que ara quan arribi a l'ebullició farà un puf i ja està, aquí apago i fora. Aquesta, el tour, són dos pufs. Val? Aquesta d'aquí són dos pufs. Aquesta són tres pufs. El cigró, depèn si l'he posat en remull o no, poden ser 6 o 8 pufs. Llavors, per això m'agrada, no? Perquè no tinc que estar pendent del temps, sinó que estic pendent del soroll. Què més? Algun dubte, alguna pregunta més? Alguna cosa que vulgueu compartir? No, jo estic rebent molts agraïments i estan molt contentes les... El puf, ja està. Ara apago el foc i ja està fet. Llavors, fixeu-vos que són menjars que ens hem posat que serien les 7. Amb no res hem tingut uns quants plats fets i són fàcils de fer, no? No és complicat tenir una alimentació una mica més sana i respectar-nos a nosaltres mateixos i donar-vos les gràcies per la paciència, per l'interès i res, a la vostra disposició. El que us he dit abans, no us creieu absolutament res. Proveu. Doncs, Elena, ho deixem aquí. Moltes gràcies. Jo, com a proposta final, et demanaria un altre webinar. Però en aquest cas, per exemple, de dietes per, no sé, per la pell, no? Que han sortit moltes preguntes per l'urticària, per la psoriasis, per les al·lèrgies... Per les al·lèrgies, per exemple, una de les coses que hem de saber, primer,
Primer de tot, sempre hem de saber la causa. No tenim una norma de això va bé per tothom, no? Hem de saber quina és la situació de la persona, quina és la causa, quin és el procés pel qual s'ha produït la patologia i després revertir-lo. Amb dieta es poden aconseguir moltes coses. Mireu, us explico el primer cas que jo vaig tractar. Era un noi que em va venir a demanar ajuda perquè tenia un atac d'asma, no? I clar, de les primeres vegades, no? Jo acollonida pensant, i jo què li dic a aquest home, no? Vaig pensar, bueno, comença per la dieta de purificació. I ell, quan deixo els inhaladors? Dic, no els deixes! Tu segueixes amb els inhaladors. Havia anat a urgència, l'havien posat inhaladors i amb ell això ho portava fatal. La segona nit o la primera nit de fer la dieta de purificació va dormir tota la nit d'una tirada, va deixar els inhaladors i tot el procés es va anar revertint. Fins al punt que es va fer addicte a la dieta de purificació i li vaig haver de prohibir que deixés de fer-la. Que continués fent-la, vols dir, no? Sí, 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 li vaig dir, no, que és que no pots seguir la dieta de purificació, l'has d'aturar el 9è dia màxim, no? No, però és que em va molt bé, dic, no, que la deixis, que la deixis, no? I després m'explicava que ell estava molt content, no? Perquè deia, jo tenia crisis d'asma i al·lèrgies i arribava la primavera i tenia molta al·lèrgia i ell vivia a Manresa, al camp, i llavors anar a pagès per ell era una tortura perquè era inhalador. I en canvi, diu, ara només tinc una mica de picor al cap, és com si tot el procés s'estigués revertint a la inversa, no? I això només va ser amb una dieta, res més. Llavors, pensem que, ostres, som professionals d'infermeria, quantes coses podem fer modificant unes recomanacions dietètiques? Vam tenir un alumne fa molts anys que ens va dir que només canviant els horaris de menjar havia perdut 5 quilos. Només canvien això, no? Llavors, per això us dic, no em creieu, proveu, mireu de tastar coses, no? I a la vostra disposició, sense cap tipus de problema. Doncs molt bé, Helena. Pues, moltes gràcies. Tenim molts agraïments per tu. Moltes felicitats. Oh, gràcies a vosaltres. I bueno, pues, com vulguis, aquí estem. Vale, moltes gràcies. Vale. Si us sembla bé, ho deixem aquí i sí, necessitem sempre, això és un coneixement etern. Jo vaig començar l'any 2002 a estudiar i segueixo sent conscients de que no tinc ni idea. Haig d'aprendre molt. Moltes gràcies. De res, a tu. Adéu. Adéu. Bona, adéu. Adéu.